a aprovar el projecte de llei i trametre'l al Parlament per al seu debat i votació haurà de ser una de les primeres decisions del proper govern. En cas que l'estat espanyol bloquegi també aquest camí, anul·lant la vigència d'aquesta nova llei amb una sentència del Tribunal Constitucional, havent demostrat a la comunitat internacional la nostra voluntat de portar a terme un procés pactat i havent-se fet palesa la negativa del govern espanyol a permetre als ciutadans de Catalunya votar sobre el seu futur, exercirem el dret a decidir d'acord amb els criteris que establim amb la comunitat internacional que haurà estat present en tot el procés per tal de realitzar un referèndum amb la supervisió d'aquesta comunitat internacional o una declaració parlamentària d'independència en el seu cas. Paral·lelament a les qüestions jurídiques per consultar el poble de Catalunya, l'agenda nacional es centrarà en el debat sobre l'estat propi, que ha de ser un procés de deliberació i d'informació sobre les diverses etapes del mateix camí. Constituirem una comissió promotora del diàleg nacional, que dinamitzi un fòrum estable en el que es puguin posicionar els principals actors econòmics, socials i cívics en relació a la construcció de l'estat català. Volem fomentar el debat, no només entre la societat civil organitzada, sinó entre tota la ciutadania, a cada poble, a cada barri, a cada carrer, a cada escala de veïns i entre totes les ciutats catalanes. Tothom ha de tenir l'oportunitat d'expressar-se i d'esvair qualsevol mena de dubte. Publicarem el llibre blanc sobre el referèndum per la independència, que recollirà les principals claus del debat nacional amb l'objectiu que tots els votants tinguin la màxima informació sobre el procés i que es distribuirà al màxim nombre de llars del país. Aquest és el camí que des d'Esquerra Republicana de Catalunya i Catalunya Sí proposem pel que fa als passos a fer a dins de Catalunya. Esperem que siguin els darrers passos d'una Catalunya autonòmica i els primers d'una Catalunya